Companyes, companys, en primer lloc, felicitar-vos per l'assemblea, perquè crec que la característica de l'esquerra avui ha de ser parlar, òbviament, dels debats interns, però sobretot enfocar-los de cara enfora, de cara al que passa a la societat. I crec que aquesta assemblea ha estat un bon exemple d'això. És el que ens cal. I no ens cal a Esquerra Unida, no ens cal a Iniciativa, li cal ni tan sols a l'esquerra, li cal a la gent. Cal, en definitiva, que tinguem un projecte polític que canalitzi el malestar per construir alternativa. I avui heu ajudat a fer això. De fet, són molts els partits que parlen molt dels seus debats interns i molt poquet dels problemes de la societat. I crec que una cosa que ha de caracteritzar la coalició ha de ser això. Aquesta setmana estem dient que volem una consulta entorn a les retallades. Els sindicats fa mesos que ens ho van plantejar. Les organitzacions socials també. I volem que a Catalunya, que té la llei de consultes, la primera consulta que es faci no sigui per parlar del pacte fiscal, sinó del pacte social, redistribució o rentes. I quan han vingut els companys de comissions, d'UGT, d'USOC, les entitats socials a dins-ho, el que diem és que en Mas no té una majoria silenciosa que l'avala, que té un poble que està fart del seu discurs, del seu relat, perquè les retallades no van enlloc. I això vol dir parlar de la gent. I crec que avui Iniciativa Verds Esquerra Unida és un actor. Un actor també per dir prou. Prou el que s'ha passat a la banca. Cal una resposta moral i ètica perquè no és tolerable ni social ni econòmicament, però no és acceptable democràticament que quan estan retallant en salut, en educació, en els serveis bàsics, el que facin és dir que hi ha diners pels bancs, amb la lògica, amb la perversa lògica de la privatització dels guanys per a la socialització de les pèrdues. I, de fet, hi ha un moviment, 15M per rato, que s'està treballant i que està movent precisament perquè hi hagi una gran acció en contra de Bankia. Però hi ha una responsabilitat dels partits polítics, de les organitzacions socials, i afegeixo, i dels sectors empresarials per dir prou. Perquè avui el que cal és portar els responsables d'aquesta crisi davant dels tribunals i que responguin pels seus crims. Per allò que hem fet malament. I això és el que hem plantejat des d'Iniciativa Verds i Esquerra Unida amb la necessitat d'una resposta que, més enllà de la gent del 15M que s'està movent, suposi també una resposta de les organitzacions socials i de les formacions polítiques. I és per això que aquesta setmana ens hem adreçat amb elles, al PSC, a Esquerra Republicana, però també a Convergència i Unió, també al PP, perquè diguin, anem a portar-los als tribunals. I això és el que estem dient i estem expressant. Jo crec que en aquest context el que hem de dir és que Iniciativa Verds Esquerra Unida és el millor actiu. I el millor actiu per respondre al moment històric en el que estem. Compartim moltes coses, coses que ens fan forts, compartim valors, programes, història, compartim lluites, persones, treball institucional, però hi ha una altra cosa que, més, vull dir-ho, ens fa forts, la diversitat. La nostra diversitat. Quan aquest espai polític no ha anat compartit, hem fallat. Quan hem sumat la diversitat i ara, quan hem de ser capaços de sumar encara més diversitat, és quan hem de ser i podem ser útils a la societat. I aquest és el repte que jo crec que compartim en el diagnòstic i en la reflexió des d'Iniciativa Verds i Esquerra Unida. La nostra coalició funciona perquè juga un paper. La nostra coalició funciona perquè avui és la veu de l'oposició. Però la nostra coalició ha de funcionar millor. Nosaltres també ho compartim. I és en aquest sentit que crec que nosaltres hem de dir que hem de canviar coses i hem de canviar coses per sobretot garantir que connectem millor amb la societat i amb els problemes que té la societat. Aquest és el repte que tenim. I aquesta és la reflexió compartida que crec que heu fet vosaltres i que nosaltres estem fent de cara al procés de l'Assemblea, que sabeu que la tenim a la tardor. Vivim una crisi democràtica i institucional sense precedents. Una crisi social i econòmica com mai. Hi ha expressions de rebuig a tot això, el 15M, les importants mobilitzacions. Però també ens ho han de dir. Hi ha mobilització i resposta perquè hi ha un allunyament de la política institucional. Un sentiment de que la política institucional no és útil. Avui les alternatives existeixen, i tant. Estan al carrer. Ho està plantejant la plataforma d'afectats per la hipoteca,
ho estan plantejant els sindicats, ho estan plantejant les entitats veïnals que ens acompanyen, ho està plantejant molta altra gent. Però la nostra oportunitat i la nostra responsabilitat és contribuir a canalitzar políticament aquest malestar per no ser només la primera veu de l'oposició al Parlament, que ho som, sinó ser qui construïm, qui ajudem a construir l'alternativa a les polítiques que s'estan fent. Això és allò que hem de fer, el nostre paper i el paper que hem de jugar. I jo us proposo que per fer això ho fem a partir de l'ambició i de la unitat, sabent en definitiva que avui el que cal és sumar esforços entre l'esquerra social i l'esquerra política, entenent què està passant, treballant en el marc institucional, però multiplicant-nos al carrer. L'Ada ho deia, i és veritat, hem de prendre nota. I prendre nota vol dir estar en el conflicte. I això vol dir un canvi de cultura política que afecta a Iniciativa Verds, que afecta a Esquerra Unida, però que sobretot ha de suposar la incorporació de molts altres actius. I aquest és el diagnòstic compartit que avui estem fent. Tenim l'oportunitat i la responsabilitat de plantar cara a les retallades. Tenim l'oportunitat i la responsabilitat de canalitzar molt d'aquest malestar. I tenim una urgència. I la urgència és dir prou aquest discurs de l'austeritat obsessiva, diu en Mas, quina barra, de l'austeritat que ells practiquen per plantejar una proposta de redistribució, d'equitat, de justícia, d'ecologia, on primer estigui l'home, com diu la gent de Front de Gauche, i on puguem, en definitiva, construir un pol i una alternativa diferent, on és clau i fonamental Iniciativa Verds i Esquerra Unida. Sense Iniciativa Verds i Esquerra Unida, sense els seus dos components, sense la seva unitat, sense la seva ambició i sense la seva reflexió, no serà possible. Per això us demano que fem possible passar de l'oposició a l'alternativa, perquè, com vosaltres dieu, és temps d'unitat, temps d'esquerres, temps d'equitat, de justícia, d'ecologia, de llibertat, és temps d'alternatives i està en les nostres mans que tot això sigui realitat. Moltes felicitats al Jordi, al Joan Josep, a tot l'equip i dir-vos que demà comencem a treballar, continuem treballant precisament per construir l'alternativa i per ser ja no només la veu de l'oposició, sinó la veu que aspira i que construeix aquesta alternativa avui al país. Moltes gràcies.